One less ticket before it's gone. One less summer before it's fall. Ganes de jubilar-me no en tenia, però era el moment de fer-ho perquè tocava. La vida és així, té capítols i els vas tancant. I ara havia de tancar el de la meva vida laboral. Jo ho tenia previst, o sigui, més que unes ganes, per una necessitat, ho tenia previst, calculant doncs, una mica les coses que jo volia fer, i era una etapa que acabava, que he disfrutat moltíssim i pensava que ara em podia començar una altra. No és una resposta fàcil dir si tenia o no tenia ganes de jubilar-me. M'ho he passat molt bé treballant i m'ha agradat molt treballar, i ho he fet amb tot l'entusiasme i posant-li tota la força que tenia dintre fins a l'últim dia que he treballat. Però sí, és cert que tenia ganes d'engegar una nova etapa en la meva vida i de gaudir de manera diferent del temps i del que faig. Jubilar-te sempre va bé, eh? El que passa que no és una fita que em plantegés, no? Vull dir, van passar els mesos, s'anava acostant la data i m'hi vaig trobar. En principi, doncs sí, perquè ja havia cremat les etapes que em corresponien i penso que sí, que ja era hora, Encara que a veure, podria continuar més perquè m'hi trobava ben a gust, no? Però sí, tenia ganes de jubilar-me, i més amb la pandèmia pel mig. One less summer before it's fall. Jubilar-me en temps de pandèmia ha estat molt difícil, no us enganyaré. Ha estat un any molt dur, els 15 mesos abans de la meva jubilació. Gestionar l'incertesa és difícil i ha sigut un plus que, diguéssim, genera amb el dia a dia un estrès, una fatiga i una dispersió mental que, diguéssim, ha comportat moments de molta tensió i neguit. Ha estat difícil. Jo crec que ha sigut el motiu que m'ha fet decidir a jubilar-me, la veritat, perquè ha sigut complicat, desmotivador, raro, estrany, no sé. Jo crec que la situació de pandèmia ha fet que definitivament hagi pensat que si em podia jubilar, em jubilava. El fet de pandèmia l'únic que ha fet és allunyar-te de la dinàmica de veure els centres, les persones, amb més proximitat. I això també ha pesat, sí. Ha fet que veiessis que era el moment. És que ha estat molt complicat. Tot el merder aquest que hi ha hagut del confinament, el no saber com anaven les coses, les mascaretes, l'intentar preparar a correcuita tota l'escola, comprar purificadors, mesuradors de CO2, que ho hem fet, perquè, clar, estic treballant en una escola d'educació especial i la salut dels nanos estava molt compromesa. I després el fet de les mascaretes, el fet de no poder-nos veure, ha estat una sensació com molt estranya. Penso que a nivell educatiu hi ha hagut tota una colla de canvis importantíssims. No només venen del món educatiu, sinó que venen tota una sèrie de canvis socials, un canvi estructural sobre la manera d'entendre el món, sobre la forma d'establir relacions, però especialment ha estat augmentat amb tot el que ha sigut la quarta revolució, la revolució de les comunicacions, i amb tots els avenços tecnològics i amb la digitalització del món. Tot això ha comportat que l'educació s'ha hagut de posar, i a vegades encara no hi és. S'estan fent passes, hi ha gent que fa molts anys que està fent moltíssimes coses, però encara hi ha moltíssim camí per fer perquè estem en un paradigma diferent. No té res a veure la realitat social de fa 39 anys, quan jo vaig començar a treballar, amb la realitat social d'ara. Els canvis més importants durant la meva trajectòria de 33 anys, 34, vaig entrar l'any 89. Esclar, en el món del disseny i de l'art, parlar d'informàtica en aquell moment era impossible. Recordo que hi havia un Mac, hi havia un Macintosh a tot el centre, no? Un canvi tecnològic important, un canvi de sistema, de metodologia,
implementació dels cicles. Nosaltres veníem d'una dinàmica de l'any 63, en diem el pla del 63, el batxillerat artístic, la transformació d'un centre on no hi havia batxillerat, és a dir, un canvi, diguéssim, de paradigma importantíssim en un període de temps curt. Hi ha hagut una sèrie de canvis importantíssims en el rol del professor, no? Sobretot, i en el paper dels centres. El rol del professor en el sentit de que, bueno, el professor que ensenya això d'alguna manera està en qüestió, o ja fa temps que està en qüestió. S'entén l'ensenyament com una construcció que és possible a través d'un sistema o d'un cercle format pel mateix professor, l'alumne i l'entorn del nen. L'entorn immediat, els companys, el centre i l'entorn social, que ja sabem tots que és molt condicionant dels resultats de l'aprenentatge. La manera de treballar, vaig començar a treballar amb màquines d'escriure. Cada vegada que canviaves un alumne de classe havies de picar la llista no sé quantes vegades. Després el contacte amb l'administració era molt més llunyana perquè depeníem totalment del Ministeri d'Educació, o sigui, trucades al Ministeri i no acceptaves mai el telèfon adequat i bueno, després el sistema educatiu també ha canviat molt. Els alumnes d'aquella època eren molt diferents dels d'ara. Tenien unes perspectives de futur bastant més àmplies que no pas els d'ara. Doncs jo crec que la inclusió és un dels canvis més importants, més radicals que he vist. I l'altre, l'ordinador. Jo crec que són els dos que no hi ha volta enrere, que avancen i avancen bé amb totes les dificultats. For the truth, one last fight before I lose. I ask myself, where should I go? A mi el que em fa tirar endavant i el que m'engresca és tenir allò, doncs, somnis, no? I poder-los compartir. Quan una cosa la veus molt clara i penses que ha de ser d'una manera i hi ha més gent que s'engresca amb això, doncs és allò que dona una energia. La relació amb les persones, a mi la gent m'agrada. I els alumnes, malgrat que són alumnes que tenen moltes dificultats, manca de carinyo a casa, etc., s'han trobat, o sigui, els has tractat com, bueno, més d'un com si fos un fill meu, vull dir, sincerament. I he après molt també d'ells. A mi una vegada una persona em va preguntar «Tu quan t'aixeques pel dematí et fa il·lusió venir a treballar?» I li vaig dir «Sí». Va dir «Doncs continua així». I això ha sigut un lema que m'ha acompanyat sempre. Aixecar-me pel dematí i dir «Avui sí, em fa il·lu anar a treballar». La sensació de que estàs fent una cosa que està ajudant als altres i que és bo per tothom i que t'enriqueix, doncs això és el que m'ha mantingut sempre a l'empenta i el repte de cada dia. En aquests moments em dedico a desaccelerar. És a dir, estic entomant aquest canvi i és anar-me situant i òbviament, doncs, canviant de manera de viure. Ara que estic jubilada, faig coses que abans hi havia pogut dedicar menys temps o no les havia fetes directament, no? Una d'elles és que estic estudiant anglès, perquè tinc 3 nets molt lluny de casa i ells parlen anglès. Després també, ara vaig al gimnàs un parell de cops a la setmana si puc i he descobert parts dels cos que jo no sabia que es movien d'aquesta manera. D'altra banda, segueixo molt connectada amb el món educatiu perquè és que hi disfruto i m'agrada i sabia que no em podia deslligar. Fa 4 mesos que em vaig jubilar, ara estic en període de transició. Sempre queden coses pendents, sobretot recuperar coses que quedaven una mica en un segon lloc. M'agrada molt el cinema i a nivell professional jo estic dins de l'entorn de la psicologia i la teràpia m'agrada molt des del punt de vista de formació
I al mateix temps també estic molt interessat en projectes vinculats a la tartamudesa. Aquest primer any no he volgut omplir-me de coses, però sí que faig un curs de literatura. Jo soc de ciències, no? Clàssic, de ciències. I per tant, tota la part humanística sempre ha sigut una mica un punt feble a la meva formació. I després, ara no tinc, més que això, el pilates que abans havia de fer a les 7 de la tarda i ja esgotada i cansada i no sé què, ara tinc el luxe de fer-ho a les 11 del matí. Bé, ara tinc una sèrie d'obligacions familiars, obligacions o dedicacions familiars, més ben dit. Tinc uns nets, tinc una família, tinc uns interessos personals que passen per la música, per exemple, m'agrada tocar instruments, però sobretot ara estic dedicant-me, i això em treu hores de les altres dedicacions, a una tasca col·lectiva, que estic fent de voluntari en una fundació, la Fundació Miranda es diu, que es dedica a la cura de cavalls que han estat maltractats o abandonats. Bé, ara fa molt poc que m'he jubilat i, de veritat, no tinc cap perspectiva. Ara tinc ganes de tranquil·litat i així, i més endavant ja veurem si m'apunto a cursos o com fa tanta gent que s'apunta a tantes coses. Jo ara vaig al meu ritme, cada dia faig el que em ve de gust i ja està, m'estic adaptant. És que és un canvi fort, això de no posar el despertador cada dia. De moment, aprofitar el que està passant. Aprofitar que estic bé de salut, que les persones que m'envolten també estan bé de salut i ja està. I de moment això, ja ho veurem més endavant, no ho sé, no tinc ni idea. Ara m'ho passo molt bé. Estic en un moment molt tendre, encara amb tot això no m'he acabat de situar. Però ara el que volem fer és viatjar, fer tot allò que tens el temps i aleshores és qüestió d'aprofitar-ho, no? Llegir, viatjar, cuidar dels nets, vull dir que és l'etapa que toca, no? La meva jubilació m'obre la possibilitat de dedicar-me a coses que fins ara no em dedicava massa perquè abans he parlat de la responsabilitat, de l'ímpetu, de les ganes, del que volcaven a la meva feina i realment em donava poc temps per la meva vida personal. Per mi la feina era un hobby, la pedagogia és el meu hobby. Ho continuarà sent sempre, però ara em permet altres coses. Ara em permet triar a què em vull dedicar vinculat en el món de l'educació, no tenir estrès per la feina i no tenir pressa. Llavors m'encanta poder paladejar tot allò que estic fent.